El proper dijous 6 de maig a les 5 de la tarda tindrà lloc la cerimònia de lliurament del Premi al millor museu europeu dels anys 2020 i 2021. Per participar-hi, tots els museus han hagut d'elaborar un vídeo de 5 minuts en anglès presentant el museu i les activitats més importants que desenvolupa. En el vídeo presentat des del Masle s'hi han inclòs imatges de les exposicions de l'Alfolí, del Museu de l'Anxova i de la Sal i de la Casa de Pescadors, així com de la Festa de la Sal, candidata a la llista de Patrimoni Immaterial de la UNESCO. A causa de la pandèmia, la cerimònia que havia de tenir lloc de manera presencial a Cardiff, al Regne Unit, al maig del 2020, s'ha hagut de posposar i finalment es farà en format online agrupant els 66 museus nominats al 2020 i els 22 museus nominats al 2021. La cerimònia serà seguida des del Museu de l'Anxova i de la Sal pel regidor de Patrimoni Martí Guinart, la directora Lourdes Boix i tot l'equip del museu. Igualment s'ha decidit des de l'organització fer-la pública i tothom qui ho desitgi la podrà seguir al lloc web www.europeanforum.museum. Aquest guardó l'otorga l'European Museum Forum, organització capdavantera a Europa que té per objectiu donar a conèixer els nous museus europeus i que fa 40 anys que treballa en aquesta missió. Aquest és el guardó museístic més prestigiós d'Europa i és una ocasió important per promoure enfocaments innovadors en el sector dels museus a tot el continent. Cal destacar que no només inclou els museus dels estats que conformen la Unió Europea, sinó que per a aquest guardó competeixen estats d'arreu del continent. Recordem que el 2020 només es varen nominar 3 museus de l'estat espanyol, entre ells l'Alfolí de la Sal, Museu de l'Escala. La restauració i museïtzació de l'Alfolí de la Sal com a museu ja va obtenir l'any 2018 el Premi de l'Associació de Museòlegs de Catalunya en l'apartat de projectes de creació o reforma integral de museus i equipaments patrimonials. Des del Masle es demana la col·laboració de tots per donar el màxim de visualitzacions al vídeo, ja que com més en tingui, en més bona posició estarà la candidatura escalenca.